Avui farem la noseta al tronc. És un nus molt fresc i que necessitem com a mínim un folar de talla 5, jo utilitzaré un de talla 5, i veureu que és molt semblant a la creu envoltada. Buscarem el centre, el posarem al nostre pit i començarem igual que una creu envoltada, que és agafant un dels extrems, passant per sota de l'espatlla i per damunt de l'espatlla contrària, i amb l'altre extrem fem el mateix. Passem per sota i per damunt de l'espatlla contrària. Aquí, com veieu, tenim la H al davant, igual que la creu envoltada. La H al davant i la X al darrere. I ara anirem a buscar el nostre nadó. L'agafem en posició de seguretat i el posem a dins, entre el folar i nosaltres. La mà contrària, ajudem a que acabi de baixar. I ara és moment de fer la bosseta entre el nadó i nosaltres. Agafem tela del folar i la passem entre el nadó i nosaltres, vigilant sempre que li arribi de corba a corba, que estigui a l'alçada dels nostres petons i que la tela li arribi per 2 ditets damunt de les orelles. Amb aquest nus és important que la tela li arribi fins aquí, perquè no tindrem bandes verticals que ens ajuden a recolzar el cap, amb la qual cosa, si el bebè s'adorm, necessitarem aquesta tela com a recolzament. D'acord? Com veieu, fins aquí encara és igual que la creu envoltada. I comencem a donar tensió. Punt per punt. Aquí estaríem al mateix pas que la creu envoltada. Aquí ja creuaríem i aniríem a darrere. I aquí la diferència és que ara el que hauríem de fer és passar així, un per sota, sense perdre la tensió. I amb l'altre extrem faríem el mateix, passaríem també per sota, intentant no perdre la tensió. Com segur que alguna l'hem perdut, tornem a reajustar punt per punt. I ara passaríem per damunt de les cametes, creuaríem, passem per sota de les seues cames i fem el doble nus al darrere. D'acord? El nadó ens queda repartit tot el seu pes per l'esquena. Subjecta el cap. Si volgués, li podríem baixar així, i si s'adormís, li podríem pujar. És un nus que es pot utilitzar des de recent nascut, sobretot tenint en compte donar atenció a aquesta part, que és molt important. I si el nostre nadó comencés a pesar més, podríem obrir les bandes aquestes com a la creu envoltada. Tot i que al no venir de dalt costa una mica més d'obrir. Però això també ens podria donar més suport. D'acord? Que disfruteu molt i esperem que compartiu les vostres imatges i les vostres experiències amb nosaltres. Moltes gràcies.